La gent que treballem en els centres, quan diem que som propers, és que també la nostra funció és acollir, donar suport i implicar-nos en aquelles coses que d'alguna manera se'ns demani o vinguin una mica proposades o hi hagi un interès al darrere, no? Sempre que siguin evidentment d'interès comunitari, d'interès sociocultural, i a partir d'aquí nosaltres d'alguna manera som facilitadors i acaben passant coses que algunes poden venir més o menys predeterminades per al tipus de programació que fa el centre, però d'altres és amb la implicació i amb la col·laboració de les persones que hi passen. A nosaltres com a persones que gestionem i que hi treballem tenim una responsabilitat i una obligació de poder oferir uns serveis amb qualitat i uns serveis amb contingut, però alhora hem de saber escoltar, hem de saber rebre i hem de saber adaptar.